Hola, què tal? Atenció, nostàlgics, avui recuperem alguna de les entrevistes a personatges il·lustres que van venir a principis dels 80 a donar suport a la nostra televisió local. Quan un actor surt de l'Institut del Teatre, què ha de fer? A. Esperar que el truquin o B. Anar a buscar un padrí. Tu no tens padrins. No. Tu saps el que això t'ha costat. Sí. Jo penso que anar a buscar un padrino. Anar a buscar un padrino. Jo penso, esperar que el truquin potser tampoc, perquè potser no el trucaran mai. El que ha d'intentar, doncs, és mirar de connectar-se amb gent de la professió. El que ha d'intentar també és intentar relacionar-se amb gent de teatre i fer, bé, doncs, el que hem fet tots, teatre amateur, que era molt convenient, perquè avui feies un personatge i la setmana que ve en feies un altre. I això, doncs, integrar-se en un grup, formar el seu propi grup, pensar que és una professió en la que no s'hi faran rics, potser si tenen el padrí, sí, però, en fi, jo he treballat sempre sense padrí i era tirant endavant. No s'hi faran rics, però doncs, si s'acontenten en viure i en tenir l'indispensable per viure, doncs ja és una gran cosa, perquè és una professió que s'ha d'estimar per la professió i no perquè pensis que seràs com el Marlon Brando. Que, esclar, aquí no ho serem ningú com el Marlon Brando. I diu, de totes maneres, hauries pogut jugar amb una altra samarreta? Home, ara jo podria quedar molt bé dient, no, jo només puc jugar amb la samarreta, però hem de ser realistes i jo sí, a part que m'agrada molt jugar a futbol, que... Com he dit abans, perquè tenia la que tenia, no he jugat més perquè creia que per anar a jugar un any per aquí i per allà, doncs no em compensava, però en aquella època, amb 29 o 30 anys, o 28 que podia tindre, doncs primer que soc professional i després doncs, que el futbol m'agradava molt, doncs hagués tingut que jugar, vull dir, a marge de si m'hagués agradat més o menys, jugar amb un altre equip, però hagués tingut que anar a jugar a un altre lloc. Diu Reixac, Déu Bogadiell, tu en aquest cas. Tens quan es diu que el Barça és, ho dic tal com està escrit, és algo més que un club? No, això és una frase que es va fer un dia i crec molt acertada i a més doncs, jo crec que més que dir el Parc del Barcelona és més que un club, doncs és difícil d'explicar, no? És una cosa més ben dita d'aquesta frase, crec que només ho pot provar els fets, no? Vull dir, el que va passar, per exemple, a la final de Basilea, a Basilea, vull dir, això és una cosa normal, vull dir, a Europa, en el món, la gent no ho entén, no ho entén. No, la gent no pot entendre, no entén ningú que vagis a jugar un partit amistós a qualsevol lloc, o a cama sigui, vaig, si hi ha un tio català que està que ha fet 1.000 quilòmetres, bé, o que te'n vagis a Mèxic a jugar, si hi ha 3 catalans desperdigats, venen allà, vull dir, i que després jugues contra un equip a l'últim de la Lliga aquí, i també el camp està ple, diguéssim, jo crec que és ja com una tradició, com una... O sigui, no és solament un partit de futbol. No? El Barça és més que un club, volia dir que era una mica el país, Catalunya, i en canvi això només mateix. Tu parlaves català. Bueno, això oi? Són... Diguéssim, i només tu ets d'aquí. Però això també és al final, diguéssim, en aquests últims anys, perquè abans, a l'època que va arribar, per exemple, el Vilà, encara eren molts, perquè hi havia el Fonseca, hi havia el Mora, hi estava ja. Ell, hi estava jo, estava el Pujol, vull dir que ara érem 7 o 8 anys després, en qüestió de 3 o 4 anys o 5, que la cosa ha canviat radicalment. I voldríem saber què n'opinaries tu de les coses que anem a fer aquí a Cardedeu. Jo, mira, per exemple, et voldria convidar el proper dia 7 d'agost, a les 10:30, a 10:45, perdó, a la plaça de l'Església, a veure la companyia Enric Major amb Terra Baixa. Què et sembla? Em sembla que vindré. Si la salut no ho impedeix, ni aquestes coses que es diuen, ah, que vinc. Bé, aquesta obra, Terra Baixa, ha tingut molt públic en les teves anteriors actuacions. Sí, doncs ja us he dit que vam estar mig any en el Teatre Poliorama, omplint gairebé cada dia, tarda i nit. Només el dia que feien Dallas punxàvem una mica, no s'acabava d'omplir. Això es veu que el Dallas agradava molt. Jo no ho sé, com que estava treballant no el veia. Comencem, doncs, preguntant-li coses a l'Agustí Asensi, aquest dibuixant que és de Cardedeu i que treballa per al Japó, per Anglaterra, per Alemanya, per Estats Units i per tot el món. Agustí Asensi, tu neixes aquí a Cardedeu, a quin any? A l'any 49. A l'any 49. Et és fàcil entrar en el món del dibuix? No. Dibuixes a l'escola, n'aprens, se't fan altres propostes de treball. Què hi tenies al cap de petit? Va ser molt difícil perquè aquest tipus de feines per començar a introduir-te és molt difícil. I com que jo vaig començar molt, molt, molt de petit, perquè ja quan tenia us de roia volia ser dibuixant.
i després doncs vinc amb el dibuix i vinc amb el dibuix. Jo els únics estudis de dibuix que tinc és un curs que vaig fer per correspondència, que es deia AFA per correspondència, i no he fet res més. I a més allà volia estudiar el dibuix d'historieta. Jo volia fer historietes de l'Oeste, però després me'n vaig anar cap a altres bandes, no? O sigui que vas dedicar-te pel còmic. Sí, i per aquest humor, i aquesta vida una mica agafada, en plan així una mica divertit. Exacte. I ara que fa 10 anys que vivim amb l'euro, recordarem com van viure els botiguers del nostre poble el canvi de moneda. Us en recordeu? Demà farà una setmana que es pot utilitzar l'euro amb monedes i bitllets per comprar als establiments. Tothom, però, ja tenia bastant present la moneda. Fa molts anys que va sorgir la idea, i en fa 6 que se li diu euro a la nova moneda única, des del desembre de 1995. Ara ja podem dir que l'euro és una realitat per tots, malgrat que encara no hi estiguem acostumats. Els que més han operat en euros són els botiguers, que a més han viscut de molt a prop les diverses reaccions de la gent. En general, opinen, la gent s'ho pren com si fos un joc i de malentesos i desconfiances n'hi ha hagut ben poques. No he tenido problema cuando me pagaban en euro, les devolvía el cambio en euro para no tener tanto jaleo y cuando me pagaban en pesetas, pues en pesetas, no he tenido problema. Bueno, realment ha sigut bastant difícil, La gent no ho té massa clar, el botiguer tampoc va massa segur, però bueno, de moment, aviam, hi ha hagut problemets i malos entesos, però és molt divertit. La gent sembla que jugui a fireta. Diu, és com jugar, diu, semblen els regals de Nadal, no? La gent va amb monedes noves i sembla que juguin. A la caixa què teniu, més pessetes o euros? Ahir hi havia més pessetes, avui hi ha més euros. Sí, no... En fi, la gent va més calmada, nosaltres també anem més a poc, però bé, cap problema. Tenim dos caixes, un per les pessetes i l'altre pels euros. Han de fet, ja està, ja fa dos dies i ja estem... La gent ha reaccionat, doncs... De manera doncs, com venia, semblava que vinguessin doncs, a aprendre com si fos un joc, no? Com si fos un Monopoly, a aprendre com anaven les monedes, i les reaccions de la gent han sigut bastant divertides, no sé, en aquest aspecte, doncs... També afirmen els botiguers que els compradors estan utilitzant molt l'euro i molta gent no espera desfer-se de les últimes monedes a les botigues i comerços, sinó que, com es pot comprovar als bancs i caixes, hi ha llargues cues perquè els compradors volen operar ja només amb euros. D'aquella por inicial al canvi de moneda, ara ben poca cosa en queda. La sensació més freqüent és la d'estar jugant a botiguetes.